Arranca amb força i amb molta categoria el primer concurs internacional Arròs de la Valldigna, que tindrà lloc el proper 18 de setembre al Saló La Font, a la platja de Tavernes de la Valldigna. Un marc incomparable on més de 20 cuiners de tot arreu competiran amb germanor per cuinar el millor arròs de la Valldigna. Un jurat exigent de periodistes, crítics gastronòmics i cuiners consagrats tindran una tasca complicada, però enriquidora. El 18 de setembre, la Valldigna obri les portes a la seva gastronomia, a la seva cultura, a la seva gent i tradicions, a la seva terreta. Tots junts brindarem pels 100 anys de la ciutat de Tavernes de la Valldigna. L'arròs de la Valldigna, l'arròs de la gent de Barx, Benifairó, Simat i Tavernes de la Valldigna.